iniciar donant-vos les gràcies a tots vosaltres per haver participat i sobretot per haver cregut en aquesta oportunitat que nosaltres hem volgut donar. Des de la Mater hem intentat donar a conèixer el nou talent literari de tots els nous escriptors que pugueu ser i creiem que aquesta ha sigut una opció per molts de vosaltres que realment pot haver funcionat. Cedeixo la paraula a la Pilar, representant de la llibreria Mater. Com ja sabeu, en aquesta primera edició s'han rebut un total de 29 obres, de les quals 7 són finalistes, totes elles candidates a ser guanyadora. Aquesta selecció i elecció de l'obra guanyadora ha estat realitzada pel jurat qualificador, format finalment per Jacint Sala, Cristina Casas i jo mateixa. Els títols de les 7 obres seleccionades són els següents. Només una vida, de Maria Àngels Salvans. Quan una persona als 70 anys fa balanç de la seva vida. Avui no, de Sergi Pi. Una renovació del conte dels 3 porquets. Mater, d'Agnès Cellers. Quan l'Alzheimer transforma la ment d'una persona i com afecta la vida de la seva família. Utopia, d'Helena Codorniu. Visió tragicòmica de la solitud en el món actual. El pes de la lleugeresa, de Tomàs Cànovas. Una ficció sobre l'aigua i el valor de la solidaritat. Una ciutat a la mida dels arts. De Meritxell Guitart. Relat d'un viatge a Sant Petersburg, donant una visió actual de Rússia. I 246 Memento Mori, de Montserrat Pujol. La història de l'Àgata, una noia dissortada de la societat no sacra militar. El jurat us dirà els criteris que ha seguit per a l'elecció dels finalistes. Tots els finalistes, sí que nosaltres n'hi ha 2 que els hem valorat seguint aquests criteris, que els hem valorat per sobre dels altres, que seran els que ara comentarem. Un dels que més hem valorat és Una ciutat a la mida dels Sars, viatge a Sant Petersburg. L'hem valorat perquè és un text que està molt ben correctament escrit, tant a nivell de redacció com a nivell de sintàctic. Hi ha una riquesa d'imatges i el que us deia abans, una riquesa, una coherència discursiva, que és capaç de guiar el lector sense deixar-lo perdre en cap moment, com si portés el lector de la mà, per una ciutat que és Sant Petersburg. L'autora va estar-se a Sant Petersburg durant 72 hores, temps suficient perquè la ciutat la captivés i originés un text literari magnífic que evoca moments i personatges essencials de la cultura russa. Heu estat mai sols o soles? En sabeu d'estar sols o soles? Us fa por estar sols? Penseu que estar sols és un càstig o és un bé de Déu? Aquestes són tota una colla de preguntes que probablement l'autor o autora, que no sé qui és, d'aquest conte finalista s'ha plantejat. Jo diria que el conte, que no diguem títol, es podria haver titulat L'home que no sabia estar sol. Llegint aquest conte m'han vingut al cap dues imatges cinematogràfiques. La primera és la d'aquella pel·lícula que en castellà, la pel·lícula d'en Blake Edwards, que en castellà se n'ha dit el Guateque. I l'altra, les imatges de les pel·lícules de Woody Allen. Si agafo Woody Allen, que reflexiona i juga i es diverteix amb conceptes filosòfics i pseudofilosòfics i va donant voltes, si barrejo això amb les imatges estones esperpèntiques de Blake Edwards i de Peter Sellers en el Guateque, em dona una mica la imatge d'aquest conte. Aquí hi ha una galeria de personatges on l'autor barra autora es diverteix perquè
perquè la diversió i el sarcasme formen una mica part del joc que proposa. Jo diria que s'assembla aquest conte a un possible guió de cinema. Jo penso que l'autor / autora, si volgués agafar aquest conte i el volgués treballar sense presses, els personatges de dalt a baix, tallant-los com Déu mana, em podria treure una novel·la excel·lent, d'una gruixudària excel·lent, que un any excel·lent podria ser excel·lent per Sant Jordi. Perquè l'obra dona. El que passa que aquí les bases deien màxim de 20 fulls, l'autor / autora ho ha resolt amb 12 fulls, per tant, tampoc es podria entretenir massa. S'assembla a un llibre de filosofia. Té arrencades de conte de picaresca. S'assembla a un recull d'acudits. No és res de tot això, però participa de tot això. Crec que quan el tingueu als dits, perquè l'hi podreu tenir, us ho passareu bé. Com ens ho hem passat bé nosaltres dient aquest conte és finalista. El relat guanyador d'aquesta primera edició del concurs de relats Mater 2013, que tindrà com a premi la publicació de 2.000 exemplars i la seva distribució gratuïta entre els clients de la llibreria durant la campanya de Sant Jordi 2013, és Utopia d'Helena Codorniu.